A aquestes altures de la història resulta evident per tots que estem en una època difícil, complicada, que una situació sanitària ha afectat el terreny econòmic i social i per tant doncs, la situació no serà fàcil per un temps prolongat, com a mínim algun any. Aleshores ens podem preguntar des d'un punt de vista de la emuná quina actitud hem d'adoptar. Hem de ser especialment prudents en quant a l'economia, hem de ser frugals, hem de ser d'alguna manera anar amb una prudència superior en totes les situacions que afrontem. Evidentment, això és necessari. És necessari tenir una mesura de prudència superior perquè anem a més a curt termini. Els llargs terminis es fan més imprevisibles i, per tant, hem de funcionar més a la curta. Malgrat tot, des del punt de vista de l'emuná, l'actitud principal que hem d'adoptar és l'actitud de reforçar el nostre Irat Shamaim. Irat Shamaim és la reverència del cel, és el respecte al Creador. Aquest és l'element que hem de reforçar més, perquè, com diu el Baal Shem Tov, que li va dir al seu pare en el llit de mort, no s'ha de témer a res a la vida, no s'ha de témer a res, l'únic que s'ha de témer és el Creador, el nostre Pare del cel. Un temor reverencial, un temor de respecte. Si es té aquest temor de respecte al Creador, cap dels altres elements de la nostra realitat ens afectarà negativament perquè estarem reforçats moralment i estarem reforçats en la nostra confiança i en la nostra seguretat. Així doncs, la recepta principal que hem d'adoptar davant d'aquests temps incerts que s'acosten és aferrar-nos a la certesa més important, que és la nostra confiança i la nostra reverència del Creador. Xau a tot.